Vaig sempre admirar el pare a les vesprades, com des del balancí guaitava les estrelles, en un vaivé que el duia cap avant i de retruc cap dalt, indefugiblement, el retornava enrere. I és ara quan jo entenc què és el que feia. Sota d'un moviment, insults, banal, hi havia el gest més important que hom pot fer. La vida és tot allò que hi ha entre dos instants d'intensitat extrema. No és pas debades l'íntim balanceig, pensívol, transitar. Si pel camí reculls el pòsit escampat i cerques en l'origen tota meta.